No hay morenetes, pero a mí... Caguen tot de la llet. Sí que has tardat. Home, collons, Narcís, ja me podies haver dit que l'alcalde este era tan pesat. Una sorpresa que tenia guardada. Com ha anat? Bé, bé, bé. La veritat és que aquest Mauro seria un bon alcalde. Sí, home, sí. I jo un bon astronauta. Què, et quedaràs? Bé, Jess, li he dit a la meva dona, que estava de viatge. Tu, quina la meva peça? Jo no m'oblido del gust dels amics, eh? Hi ha una moreneta amb un cul de puta mare. De les que a tu t'agraden, pelallet. Va, conta'm, què t'han dit els falcons? Estaba haciendo unas gestiones por la zona y como tenemos novedades de gobierno civil, no he querido esperar más. Ah, ¿novedades? Sí. ¿Ya se sabe algo del nuevo alcalde? Sí, bueno, no. El gobernador ha tomado una decisión y la designación no tardará en salir. Por eso he creído conveniente venir a informarles personalmente. Y se lo agradecemos. ¿Quiere tomar algo? ¿Una copa de coñac? No, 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 gracias. Tengo prisa. De acuerdo. Tome asiento. Bueno, solo será un momento. El que m'haguera agradat estar ahí, tu. Pagaria. Pagaria per veure la cara que se li ha quedat al Falcó. Vaja, te ho pots imaginar. El tio s'ha posat pitjor que un macho. Només li faltava tirar bromera per la boca. Què t'ha dit? Ei, més que a un gos, m'ha dit. Vinga a insultar i jurar que si això no acabaria així, que si no sabia qui li l'estava jugant, en fi, tu. Rabioles de güelo. Però tu t'has encarregat que tot quede com havien pactat, veritat? Home, tu ja sabem les influències que es gasta el Falcó i no hem de subestimar-lo. Però hi ha un detall amb què ell no compta. El governador no pren cap decisió sense haver consultat abans amb el seu secretari. I jo tinc molt clar a quin costat estic. Del meu, de quin, si no. Narcís, seràs l'alcalde de l'Alqueria Blanca amb el recolzament total de la governació. Brinde per això. Per això i per tots els beneficis que traurem de la teua designació. Salut. Atent, Narcís, les xicones eixes que estaven ací l'altre dia, el dia de la cacera, tu creus que encara estaran despertes? A tu què et pareix? Ací avui no excita ningú, fins que el meu amic Pelai ho mane. Què collons! Des de fora se senten els bramits, Narcís? Deixa'ns els golets, ja parlarem demà tu i jo. Com vostè vulga. Rea. Bona nit, senyors. Què vols? He de demanar-te una cosa. Collons, Pelayo, que no serà la primera volta ni l'última que es fa. Que no és el cas, Narcís. No podem anul·lar les eleccions i fer consejal el teu candidat. Que el meu consejal em té igual. Portem-ho de fora. Una titella, i després ja veurem. Que no, Narcís, i fes-me cas, que no ens convé. No, no, el que no ens convé és el consejal que ha triat el Paule. Doncs ja... li convindrà? O ja farem que et convinga a tu? No, Pelayo. No patis, que és. No, Pelayo, no. I si et desarrapates un rat. Tens les coses molt clares, tu ja m'entens. Paciència, que no podem fer més. Collons, i tant que sí que podem fer més. Narcís! El governador no vol escàndols. Les coses no són com fa uns anys. No podem fer i desfer com si res. Fes-me cas, Narcís. Que el terç familiar en contra pot acabar tocant-te les castanyes. A més, no sé quina por li tens al xigueixe. Ara eres l'alcalde de l'Alqueria i així podràs fer el que et rote. Amb trellat, però el que et rote. Ja veurem, Pelayo. Ni un escàndol, Narcís. Ni un. És que sembla mentida que no sàpies com funciona el món. Què creus que pot fer el retoret? Mira, tenim tot això ben nugat. Només hem d'esperar que es faci oficial per omplir-nos les butxaques. De veres creus que el Falcó, la mòmia del seu germà o l'infeliç del retoret poden xafar-nos la guitarra? Ja, Pelayo, ja, però el remat que viu així sóc jo. Que ha d'aguantar els pollosos plorant per la collita, perquè no hi ha faena, sóc jo. Només em falta que s'omplin el cap. Juga-ho, al teu favor. Què? Que és igual si ho han sentit o no. El que importa és de qui reben la informació i com. Què vols, que ho criden enmig de la plaça? Fes una junta informativa a l'Ajuntament o al bar o on tisca dels collons. Que pensen que tenen alguna cosa a dir. Exactament. Que creguen que els tens en compte. Si senten que el projecte és seu, el defendran contra qualsevol que estigui en contra.
No está malamente.